setmana torna a cobrar vida. Oh, mare meva, gràcies. Esperem que aguanti fins al final així. I tenim aquí els booktubers del Claret originals. Mare meva. Originals. Mare meva, ostres, és un plaer, és un honor. Gràcies. Veig que esteu molt enfeinats agafant postals. Quines us ha agradat més de les que heu agafat? Una novel·la és una màscara que ens posem. Ah, a veure. M'ha agradat més. Ostres, m'encanta. I tu? N'hi ha una que diu, oh, si el fet pogués tornar-se a desfer. Oh, tot ho hem pensat alguna vegada, això. Ostres. Amb tot això, és cert. I tu, Victòria, trobes a faltar ser booktuber? Home, jo trobo a faltar la recomanació de llibres, però això d'editar i aquestes coses jo crec que és que no massa per mi. Ostres, doncs que gaudiu de la setmana. Gràcies, tu també. I què creieu que em recomanaran avui els professionals de la setmana? Descobrim! Hola, soc la Maria Sempere, de l'editorial Les Hores, i jo us vull recomanar L'últim amor de la Badunia, de Lina Bronsky. És una autora russa que va anar a viure a Alemanya i en allà va escriure aquest llibre, és el tercer llibre que ella ha publicat, i la novel·la ens explica la història d'una àvia que l'any 1986, quan va haver el desastre de Txernòbil, va ser evacuada, com la resta de persones que vivien al voltant de la central nuclear, i aleshores, un cop jubilada, després de viure en una altra ciutat durant molt de temps, torna a aquell lloc on havia viscut sempre, i aleshores viu la seva jubilació en un petit poblet en aquesta zona d'exclusió de Txernòbil. Veurem com de cop i volta, de sobte, en aquesta comunitat tan idíl·lica de persones grans, arriba un estrany, i això qüestionarà la vida d'aquests avis que estan en aquest lloc que consideraríem molts apocalíptics, però que per ells sembla que sigui com el paradís. Hola, soc la Marina Espasa, soc escriptora i traductora, i avui us recomano Germans, de David Charianti. És un autor canadenc que explica una història d'adolescents i germans que passa en una barriada d'una ciutat de Canadà, però podria ser qualsevol ciutat. I és una història d'admiració pel germà gran i una mica de grup d'adolescents amb conflictes, policia, coses tèrboles, però que l'amor entre els germans i l'amor per la música, que tot va al voltant de la música, salvarà, diguéssim, els problemes. Hola, em dic Rosa, treballo a l'editorial Regal. La meva recomanació és L'últim esmolet. L'últim esmolet és de l'Aniol Florença, així dada molt interessant d'ell, és que és el guionista de l'APM. L'últim esmolet és un llibre diferent a tot el que nosaltres hem fet. Bé, es pot dir que és una miqueta de sang i fetge, però sobretot és de llegendes urbanes catalanes. Molt recomanable. Hola, mira, soc Jordi Fernando, d'Editorial Meteora, i us voldria presentar la novetat d'aquest setembre. Es tracta dels Vius, del Joan Santanac, que és un escriptor que ell és medievalista, diguem-ne, podríem dir acadèmicament, però que aquest cop s'ha traslladat a la Guerra Civil i ens ha fet una novel·la que és la història de supervivència d'una dona extraordinària, és una protagonista amb molta força, que es troba a l'agost de 1936, que li afusellen el marit, que és coronel, per mantenir-se fidel a la República, no? I el llibre el que t'explica principalment és tot el camí de supervivència que aquesta dona ha de seguir per poder existir, per poder continuar existint en els anys més durs de la Guerra Civil i els primers anys de la postguerra fins l'any 45-46 en un territori que li és absolutament hostil i que porta sempre l'estigma a sobre d'aquest marit afusellat per haver-se mantingut fidel a la República. Hola, soc la Merche París de Mosaics Llibres i avui recomanem
Papa, em regales un dinosaure? És un llibre que davant aquesta pregunta, qui no ha volgut tenir un dinosaure a casa, dinosaure mida gegant, mida real, no de peluig, doncs el pare va inventant-se excuses de per què no es pot tenir un dinosaure a casa. La primera excusa, per exemple, és que es menjaria tot el que hi ha a la nevera. O segon, com trauríem a passejar un dinosaure. I el recomano també pel tipus d'il·lustració. És una il·lustració bastant diferent, així tipus còmic, i per tant és un llibre per tota la família i que com que els dinosaures sempre estan presents, depèn de quina edat, doncs aquesta és una bona solució. Papa, em regales un dinosaure de Mosaics Llibres.